Benvingudes totes a aquest acte que celebrem avui 27 de maig, un any després d'haver posat un peu a l'Ajuntament de Tarragona. Volem amb tots vosaltres doncs, compartir i primer reflexionar i fer un balanç d'aquest primer any a l'Ajuntament, i això ho farem doncs, amb la Laia i el Jordi. Després l'Anna Gabriel abordarà els límits de la lluita institucional i després farem un altre bloc dedicat a donar veu a les lluites que es duen a terme en aquesta ciutat. En concret, intervindran doncs, el Casal Popular Sageta de Foc, la EMPE, la Plataforma Celnet, els veïns i veïnes de les Parcel·les d'Iborra i el grup de treball de sanitat. Després passarem a un bloc al qual li donem molta importància, que és doncs, conèixer la vostra opinió, els vostres suggeriments, les vostres crítiques, i dedicarem un espai doncs, a les vostres aportacions amb un torn obert d'intervencions. I finalment finalitzarem amb una actuació artística d'un cantautor. Bé, doncs, per no allargar-me jo, passo el micro.